La futura alcaldessa de València, Maria José Català, ja treballa en com va ser el seu pròxim govern municipal. I és que fins a la constitució del plenari local, que no va ser fins al 17 de juny, no es podrà fer aquest repartiment d'àrees. Pel que sap, el seu número 2 en la llista municipal, Juan Carlos Caballero, va ser el portaveu del Grup Popular Municipal. També José Luis Moreno va estar al capdavant de la regidoria de Cultura. També Santi Ballester va estar al front de la regidoria de Festes en substitució al regidor Pere Fuset, que ha estat al capdavant de Cultura Festiva estos 8 anys. Santi Ballester també serà el pròxim president de Junta Central Fallera. I per últim, Jesús, el regidor del Partit Popular, Jesús Carbonell, va estar al capdavant de la regidoria de Mobilitat Sostenible, que fins avui l'ha ostentada el regidor de Compromís, Giuseppe Gresi. I pel que fa a l'oposició al govern municipal en funcions, els noms que hissen Carlos Galiana, que fins al moment ha estat al capdavant de la regidoria de Comerç i també ha sigut regidor de Cultura Festiva i membre i president de Junta Central Fallera. També Luisa Notario, que ha estat en l'àrea de gestió de recursos. També Isabel Lozano, regidora de Serveis Socials, i Alejandro Ramón, d'Agricultura, Horta i Alimentació Sostenible. Els noms que entren en aquest cas, Papi Robles, que ha sigut síndica del grup Compromís en les Corts Valencianes, Eva Coscollà, que ha estat en la Conselleria d'Educació, i Ferran Puigades, que ha sigut funcionari en l'Administració de Justícia. Pel que fa als socis de govern al grup municipal socialista, els que hi són són Aaron Cano, fins al moment regidor de Protecció Ciutadana, també Emiliano García, responsable de l'àrea de turisme, i els que entren són, per exemple, Maria Pérez, que és doctora en economia i que pretenia ser la pròxima regidora de Mobilitat Sostenible, així com Núria Llopis, periodista, i que també va ser fallera major infantil de València i que pretenia ostentar la regidoria de Cultura Festiva. I respecte a Vox, l'únic regidor que repetís en l'Ajuntament de València és Pepe Gosalves, i entren Juanma Bádenas, Mónica Gil i també Cecília Herrero.